un centre integral per a innovació i l'economia feminista, per combatre l'atur de les dones i millorar les seves oportunitats actuals. Aquest serà el nou equipament previst a l'espai de l'antiga FIBA, amb 2,9 milions d'euros d'inversió de l'Ajuntament i fons europeus, i 6.000 metres quadrats de superfície. Serà un equipament públic únic a tot el país, especialitzat en la igualtat de gènere. El nou espai, que estarà llest durant el 2019, serà un centre d'atenció i recursos per a les colomenques i també per a l'emprenedoria de projectes d'economia social i solidària en clau femenina. L'equipament estarà ubicat a l'espai emblemàtic i històric de la ciutat, al recinte en desús de l'antiga fàbrica de la Ciba, ubicada al passeig de la Salzareda amb Llorenç Serra. Primer va ser una fàbrica de productes químics i farmacèutics, des de 1939 fins al 1982, data en la que l'Ajuntament va adquirir l'espai. A més, per al nou equipament, també s'agafa l'espai que es va destinar als antics jutjats de la ciutat i a l'Institut Salzareda. Un cop remodelat l'edifici, primer es posarà en funcionament el Centre d'Informació i Recursos per a les Dones i el Centre de Documentació i Memòria de les Dones. El CIR nou oferirà molt més espai per l'abordatge de les violències masclistes que l'equipament actual, ubicat a la plaça Montserrat Roig. També està previst poder cursar màsters i postgraus relacionats amb la igualtat de gènere. Un espai que estarà habilitat especialment per promoure iniciatives empresarials desenvolupades, liderades per dones, per també crear talent i coneixement envoltant de polítiques públiques d'igualtat, i de fet serà el primer centre del conjunt de l'Estat que treballarà de forma integral tots els recursos i aquest fil conductor que abans apuntàvem per trencar amb les desigualtats de gènere, donar oportunitats a les dones al llarg de la seva vida i sobretot aprofitar aquell talent femení que a la nostra ciutat ha estat molt important i que durant molts anys ha quedat silenciat. La rehabilitació i obres dels dos edificis s'iniciaran el mes de maig, es respectarà l'aspecte industrial de la façana i s'acondicionarà per dins. L'objectiu de l'Ajuntament és que la FIBA formi part de la xarxa europea de centres que treballa a diferents ciutats de manera coordinada i integral per la millora de la qualitat de vida de les dones.